Gràcies, Ernest. L'Ernest parlava de l'Europa antifeixista. Deixeu que enviï el meu primer missatge de solidaritat als joves que avui han sigut agredits per un grup de feixistes encaputxats a Sant Celoni. M'ho han comunicat fa una estona. I parlant precisament d'això, diumenge passat estàvem presentant la candidatura al Camp de la Bota. Perquè el Camp de la Bota significa molt per nosaltres. I perquè estem orgullosos de tota aquella generació que va arriscar la vida defensant els valors republicans de la fraternitat, de la llibertat, de la igualtat. Ara, precisament, que torna a galopar el vell fantasma de la intolerància i de l'odi, hem de recuperar la memòria republicana d'aquells que ens van precedir. I perquè el que està en joc, un altre cop, és la democràcia. Perquè el que està en joc és el futur de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya, d'Europa. I per això hem vingut aquí un altre cop a les cotxeres, perquè també ens sentim orgullosos de tota aquella generació que es va organitzar en la llarga nit del feixisme i va conquistar espais com aquest en el que estem. Aquella gent és la nostra gent, és la nostra memòria, la nostra identitat. No oblidem mai, no oblidem qui som i d'on venim. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Nosaltres volem recuperar, com us deia, la memòria de la qual ens sentim hereus. I per mi és un orgull, precisament, tornar en aquest verd, en aquest barri en el que vaig ser regidor i recordar que precisament aquí al costat, al Parc de l'Espanya Industrial, es va aixecar la primera gran fàbrica textil de l'Estat. Aquí al costat va haver-hi la primera gran vaga general. Aquí al costat, treballadors com Simó Piera, com Joan Peiró o com Salvador Seguí van conquistar el dret a la jornada laboral de 8 hores. Aquí al costat va començar el primer cooperativisme, va néixer el cooperativisme que avui encara està viu a Can Batlló, a la Lleialtat Sencenca i a tants llocs que fan d'aquest barri un barri de referència de l'economia solidària. Aquesta és la nostra gent, aquesta és la nostra memòria. No oblidem mai qui som i d'on venim. Darrere de cada parc, darrere de cada escola, darrere de cada biblioteca d'aquest barri, de molts barris de la ciutat, hi ha precisament tota aquella gent humil, senzilla, anònima, que va venir d'altres parts de Catalunya, però que també va venir d'Extremadura, de Galícia, d'Andalusia, de Múrcia, de tants altres llocs de l'Estat, i que es va trobar unes condicions molt dures aquí, però va aconseguir amb el seu esforç, amb la seva suor, aixecar aquests barris, aixecar el barri de Sants i de molts altres barris populars de Barcelona i de l'àrea metropolitana. Aquesta és la nostra gent. Nosaltres som els fills i les filles d'aquesta gent. Som els nets i les netes d'aquesta gent. No oblidem mai el seu compromís. Siguem lleials al mandat que prové d'aquestes lluites i d'aquesta gent. No oblidem mai qui som i d'on venim. Precisament fa 4 anys sortia en el vídeo, estàvem aquí un altre cop. És una tarda que molts no oblidarem. L'Ada precisament deia això, no oblidem qui som i d'on venim, i ens va fer emocionar molts de nosaltres, vam acabar plorant amb ella. I gràcies, Ada, per la teva capacitat d'emocionar-te i d'emocionar-nos. Gràcies per la teva tendresa. Gràcies per ser com ets. Gràcies per obrir camí contra la resignació i tornar-te a presentar a les eleccions i per fer-nos somiar. Vam fer realitat un somni que semblava molt difícil abans del 2015. Ens vam trobar un ajuntament que era fort amb els dèbils i dèbils amb els forts. I ara tenim un ajuntament que està al servei de la gent i no al servei dels lobbies, com voldria el senyor Valls. Un ajuntament que defensa els drets i les llibertats de tots, de les classes populars, de la gent vulnerable, i que planta cara als lobbies, però també als grans poders econòmics d'aquesta ciutat. I estem orgullosos
de tot el que hem aconseguit en aquests 4 anys, coses que semblaven inimaginables, un pla de rescat social, un pla de rescat democràtic. Hem demostrat que no només podíem governar, sinó que també podíem, no podíem guanyar, sinó que també podíem governar millor. I hem demostrat la nostra voluntat de ser lliures, de no ser serfs de ningú. Això és la democràcia. I ara volem portar la força d'aquest municipalisme, del canvi, a les institucions de l'Estat, al Congrés, al Senat. I per això vull agrair a tota la gent que ha decidit acompanyar-nos en aquesta aventura. Abans parlava precisament del sindicalisme dels anys 30 d'aquest barri, però en aquest barri, hi ha molta gent que no ho sap, en aquest barri és on es va crear les Comissions Obreres de Catalunya. I dic això aquí al costat, a una església. I dic això, hi ha un veí que diu que sí amb el cap, com sap. I dic això perquè aquest llegat el representa avui en dia l'Aina Vidal. I a ella li volia agrair que hagi donat aquest pas. Gràcies, Aina, no sé on estàs. Gràcies, Aina, per recordar-nos. Gràcies per ser una dona combativa en la defensa dels drets socials, dels drets laborals. Gràcies per recordar-nos que els drets no són regals caiguts del cel, que els drets són conquistes que hem aconseguit gràcies a la gent organitzada, gràcies a la gent com la Teresa Pàmia, l'Alfons Comín, Marcelino Camacho i tants altres, que són un orgull. Gràcies Gerardo Pissarello i Joan Mena, i tota la gent, dos professors, que ens recorden que l'educació és l'arma més potent per transformar el món. Gràcies, Marc García, Maria Freixenet, no sé on sou, aquí, dues dones feministes. Gràcies a totes les dones, que com elles ens heu posat un mirall incòmode que ens fa ser conscients dels nostres privilegis i ens permet combatre'ls. Gràcies per la vostra lluita infatigable perquè la desigualtat no tingui rostre de dona i el rostre de dona sigui el rostre del futur, de l'esperança i de la llibertat. Gràcies a tots els homes i dones, a l'Alicia, al Marcelo, al Josep, a la Neus, a tots els que ens acompanyeu amb aquesta aventura, gent d'Iniciativa, gent d'UIA, gent de Podemos, els companys i companyes de Barcelona en Comú, tota aquesta gent són la que, units, més enllà de les nostres diferències, venim d'uns dies difícils, crec que val la pena recordar això, que tenim més coses en comú que coses que ens separen. I és des d'aquesta unitat, treballant junts, que podrem tornar a reeditar la victòria, que serà una victòria d'una Catalunya que està en marxa, d'una Catalunya que vol deixar enrere el temps de la corrupció, de les retallades i la involució democràtica, una Catalunya que sap que ara mateix estem en una cruïlla històrica, una cruïlla històrica on està en joc la democràcia i on hi hauran tres paperetes en les futures eleccions, perquè aquestes eleccions no van de qui serà el president del govern, no van d'això, ens hi juguem dècades. I es poden donar tres alternatives. L'alternativa del tripartit de Colón, de l'extrema dreta, l'alternativa de la gran coalició de l'IBEX 35 i l'alternativa d'un govern de canvi que impulsi una reforma plurinacional de l'Estat que ens permeti decidir. I vull enviar tres missatges als nostres adversaris de les altres paperetes, els senyors i senyores del tripartit de Colón que governen ja Andalusia. A ells els hi volem dir que no deixarem que ens torneu a gelar el cor al crit de por ellos, que no deixarem que Franco surti de los valles caídos perquè entri per la porta gran de la Moncloa, que ens tindreu davant perquè som més i ens tindreu entomant un crit que és un crit dels nostres avis i les nostres àvies. No passareu, no passaran.
els companys no passaran, no passaran, no passaran. Els companys i companyes del PSC, a ells els voldria dir que recuperin la seva identitat, el seu passat socialista i catalanista, que no vagin a les eleccions amb aquells que menyspreen els drets del col·lectiu LGTBI, aquella gent d'Unió Democràtica, que deixin de pactar amb Ciutadans i el PP com han fet a Tarragona i a Lleida, o com han fet a Badalona, on han pactat amb la xenofòbia de l'Albiol, o com volen fer a Barcelona amb el senyor Valls. Nosaltres som la garantia de que això no passarà. Nosaltres som la garantia de que a Madrid no hi haurà un govern que es plantegi un article 135 que posi els interessos generals al servei dels interessos del banc, o un article com el 155 que trenqui el pacte territorial i que posi a la Generalitat en mans d'aquells que són una minoria aquí, com els del PP. Nosaltres ens sentim hereus d'aquells socialistes demòcrates dels anys 30, dels anys 70, Gabriel Alomar, tota aquella gent que defensava el que avui creiem que ja no defensa el socialisme del PSC. I el tercer missatge és pels senyors i per les senyores de PDeCAT i Esquerra Republicana. A ells els volem dir que cal diàleg, que cal recosir, que no podem avançar i deixar a mitja Catalunya enrere, que el temps dels fulls de ruta irrealitzables ha fracassat, que el temps de tenim pressa, ho tenim a tocar, ha fracassat, que el temps del pit i collons ha fracassat. Abans d'ahir el seu candidat deia que érem uns covards. I nosaltres el que li diem és que el temps de la testosterona ha fracassat. Necessitem menys testosterona a la política catalana. Necessitem feminitzar la política catalana. I amb desqualificacions dels adversaris no competirem, són els millors. El temps de la competició compulsiva i del partidisme estèril ha fracassat. Deia ahir també la seva candidata, deia que ells volien anar a Madrid a bloquejar, que és això de la governabilitat d'Espanya no era el seu problema, els era igual. I jo em pregunto, a bloquejar què exactament? A bloquejar què? A bloquejar la baixada de les taxes universitàries? A bloquejar la regulació dels lloguers? A bloquejar la pujada de les ajudes a l'independència? A bloquejar què? A bloquejar un govern del canvi que obri la porta a l'extrema dreta a Madrid? És això el que volen bloquejar? Nosaltres volem anar a Madrid a governar i a canviar la governabilitat, no bloquejar la governabilitat d'Espanya. Nosaltres, si volem bloquejar alguna cosa, és precisament la coalició de l'IBEX 35, el tripartit de Colón. Això és el que volem anar a bloquejar. L'article 155, el 135, nosaltres anem allà a bloquejar això. Menys irresponsabilitat i menys frivolitat. Sigueu conscients de la responsabilitat dels actes que feu, perquè ens hi juguem molt ara mateix, en aquest moment històric en el que estem. I nosaltres tampoc compartim la idea reaccionària de que Espanya és irreformable. Si ho penséssim, no ens presentaríem a les eleccions. Creiem que fan falta aliances àmplies amb les forces de progrés d'Europa, però també de la resta de l'Estat, perquè no és veritat que sols puguem. Nosaltres volem que Catalunya sigui reconeguda com a nació. Nosaltres volem que els presos polítics puguin tornar a casa i els seus exiliats també. Nosaltres volem exercir el dret a decidir, però no ho podrem fer sols. No ho podem fer sols. Nosaltres volem reforçar els lligams de fraternitat i de solidaritat del resta de pobles d'Espanya. No ens és igual el que els hi passi, ni el seu sofriment, ni les injustícies que pateixin. Nosaltres ens sentim solidaris
amb el Madrid Popular. Ens sentim orgullosos del Madrid Popular, del 15M, del Madrid feminista, del Madrid ecologista, del Madrid del no passaran, del Madrid que estava ahir a Cibeles, del Madrid de Manuela Carmena. Aquesta gent, ens identifiquem més amb aquest Madrid que amb certes èlites que ens han robat durant tants anys. Aquella és la nostra gent. I serà amb ells que podrem transformar Catalunya i Espanya. I acabo. Deia, en relació a això, deia precisament Comorera, un líder del SUC, que Catalunya no podria ser lliure si Espanya no era lliure. I malauradament la història li va donar raó. Deia que si el feixisme avançava i guanyava Espanya, Catalunya no seria lliure. Era una evidència. I la història també li va donar raó a Lluís Companys quan deia, també en els anys 30, que Espanya no podia canviar sense Catalunya, però Catalunya no podia decidir si Espanya no canviava. És aquest doble anhel del catalanisme popular el que defensem nosaltres, la necessitat de defensar l'autogovern per una banda, però també la necessitat de contribuir a la modernització i a la regeneració d'Espanya per l'altra. És aquest el doble anhel que ha defensat sempre la tradició del catalanisme popular, el municipalisme progressista de Pi i Margall, de Lluís Companys, de Macià. Nosaltres ens sentim hereus de l'obra i l'esperit d'aquests presidents quan van intentar complir amb aquest doble anhel, i ens sentim també identificats amb el SUC, amb l'Esquerra Republicana dels anys 30, amb el Bloc Obrer i Camperol, amb el sindicalisme llibertari de Salvador Seguí, amb els moviments socialistes de Catalunya, amb els socialistes de les Universitats de Catalunya, amb totes aquelles tradicions que recordava el president Maragall en la declaració d'investidura el 2003. I creiem per això que nosaltres som l'opció útil per recuperar aquest llegat del republicanisme efectiu, no del republicanisme retòric, el republicanisme efectiu. I per això volem fer una sacsejada democràtica a Catalunya que arribi a tota Espanya. I per això us necessitem a vosaltres, perquè nosaltres no tenim darrere ni grans altaveus mediàtics ni grans grups de poder econòmic. Us tenim només a vosaltres. Necessitem que porteu la veu, la vostra veu, la nostra veu, a tots els racons del país, a tots els pobles i ciutats d'aquest país, perquè només així podrem reeditar una victòria. Una victòria que ha de ser una victòria contra la por, contra la resignació, que ha de ser una victòria contra les retallades, contra la involució democràtica, que ha de ser una victòria per l'esperança, per la fraternitat, per la llibertat, per la igualtat. Ha de ser una victòria que podrem fer entre tots i totes. Moltes gràcies. No oblidem mai qui som i d'on venim. I amb tots vosaltres us deixo amb la futura alcaldessa de Barcelona. Sí que es pot!